La il·lusió d'estar junts començava en aquell instant. Un viatge per compartir la vida plegats. Una vida per omplir-la d'emocions. No pensàvem res en aquell moment, érem molt joves i no en feia por res. Històries d'amor autèntiques explicades pels mateixos protagonistes. Viatge de noces, a TV3, dilluns que ve, estrena.